Bon vespre a tots, moltes gràcies per venir en aquesta segona conferència d'aquest cicle Els fonaments de l'art sacre, vivències de fe i cultura, que varen començar la setmana passada i que enguany hem dedicat en el món de la Bíblia medieval. La setmana passada varen tenir una conferència del doctor Andrés Enrique que parlava precisament de les traduccions castellanes de la Bíblia. Vàrem parlar també ja d'alguna de les il·lustracions i avui tindrem el complement perfecte d'aquest díptic que és aquest cicle d'enguany amb la conferència de la doctora Isabel Escandell, que tractarà precisament sobre aquest procés de com la paraula se fa imatge. Ja no tant a partir de pintures murals o de retaules com a un element separat, no? Interpretatiu de la Bíblia, però com un element propi per ell mateix, sinó precisament a partir de la integració de paraula i imatge, aquest món tan suggestiu dels manuscrits il·luminats medievals, quan la pintura, la imatge, comparteix l'espai del llibre. Per això, com deia abans, tenim amb nosaltres la doctora Isabel Escandell, que és professora titular d'Història i l'Art de la Universitat de les Illes Balears, és especialista en l'art medieval, a partir de distintes línies de recerca. La més característica, jo crec, dins la seva trajectòria investigadora és precisament aquesta, el món dels manuscrits il·luminats en època medieval. Els darrers anys s'ha especialitzat molt en la catedral de Mallorca, en l'àmbit de la litúrgia i el món artístic en època medieval, amb la qual la fa una professora molt adequada per participar en aquests cicles, en aquestes activitats, i fa part de dos grups de recerca, el Temple de la Universitat de Girona i el de Conservació del Patrimoni Artístic i Religiós de la Universitat de les Illes Balears. Per tant, és una experta més que provada en aquest tema. Ja sense més preàmbuls, bé, sí, una petita qüestió, recordar que tenim una petita mostra que ja vàrem inaugurar la setmana passada de textos bíblics. No són pròpiament medievals, però bueno, això també ens va bé per veure com va un poc la continuïtat, no? D'aquest món medieval en el que haurem tractat en aquestes conferències. I ara ja sí, sense més preàmbuls, doncs la paraula a la doctora Escandell. Moltes gràcies. Primer de tot, moltes gràcies a tothom per haver vingut, per el seu interès i, naturalment, a Andreu Villalonga, col·lega i amic, però també director de la Càtedra Seu de Mallorca. Moltes gràcies pel convit en aquesta sessió. Efectivament, els hi xerraré d'un tema que ha format part de la meva trajectòria investigadora, però avui faré una aproximació un tant més àmplia perquè vostès tinguin una perspectiva més completa del que és el món de la Bíblia com a manuscrit al llarg de l'edat mitja. Vaig a seure amb el seu permís. He duit un element que forma part de l'atrezzo, de la decoració d'aquesta taula, com poden veure, que és aquest gran llibre imprès que m'acompanya, perquè és una part de l'estudi d'un dels manuscrits que els hi presentaré avui, però no és tant amb aquesta intenció, vostès el poden fulletjar naturalment, sinó també perquè se n'adonin del seu tamany. Té un tamany notable i forma part de les mides dels manuscrits que els hi presentaré avui. L'altura del foli, de cada un dels folis, en el qual veuen aquí la representació de les pintures, és de 41 centímetres. Jo els hi parlaré de manuscrits que tots ells són manuscrits molt sumptuosos i que tenen unes dimensions d'una altura mínima de 35 centímetres fins a altres que tenen 45 centímetres d'alçada. Posa en evidència això la importància del manuscrit de la Bíblia al llarg de l'edat mitja. Començarem ara amb un recorregut, tot seguit, en el qual els hi presentaré el primer testimoni conservat de la Bíblia en llatí, aquella que va rebre el nom de la Vulgata
i que va ser produïda a partir de la traducció que el pare de l'Església, Sant Jeroni, entre final del segle III i principi del segle IV, va dur a terme de les traduccions de diversos textos que formaven part del que després coneixem com a la Bíblia, perquè la Bíblia no existia en aquesta època, a final del segle III, principi del segle IV. El que existien eren diferents llibres que recollien diferents textos i en diferents llengües, en arameu, en hebreu, en grec, i que formaven part, per tant, d'una sèrie disseminada d'evidències textuals que necessitaven ser unificades. Aquesta va ser la tasca de Sant Jeroni. Va dur a terme una traducció en el llatí d'aquest text i se li va donar un nom, la Vulgata. A partir de l'existència d'aquesta traducció unificada al llatí, existeix per primera vegada el que definim com a la Bíblia i a partir d'aquí se comencen a elaborar bíblies. Però, malauradament, d'aquestes bíblies més remotes, les que podien existir en el segle IV o V, no en conservam cap, un volum íntegre del que nosaltres coneixem ara, la suma de l'Antic i el Nou Testament. Han d'esperar uns segles després per trobar el primer testimoni conservat d'una Bíblia, que és el que tenen en pantalla. Aquest manuscrit, aquest còdex, anomenat Còdex Amiatinus. I, per tant, per aquí comença. Es tracta d'un còdex que està format, una Bíblia, amb un sol volum, que ha arribat a nosaltres per una sèrie de situacions totalment atzaroses. Va ser realitzat, aquest llibre, a Northúmbria, en el nord d'Anglaterra, amb un monestir. En aquest monestir, i per part d'un promotor, un abat, i estava destinat a ser ofert a un papa, el papa Gregori II. De manera que podem datar perfectament el còdex gràcies a aquesta circumstància històrica. Aquest manuscrit va arribar, per tant, d'Itàlia i amb el temps va quedar depositat en un monestir, el monestir de Sant Salvador, a la Toscana. I allà va romandre fins que va integrar a l'època del Renaixement les col·leccions dels Mèdicis. Però el més interessant d'aquest llibre és, per una banda, que és la primera evidència en llatí, no?, de la totalitat de la Bíblia, i, per altra banda, perquè conserva una sèrie de folis amb pintures, molt pocs folis, s'ha de dir. En aquell moment, allò que era realment important era la paraula, perquè era, òbviament, la paraula recollida, transmesa per part dels profetes, per part dels evangelistes, per part dels apòstols també. La paraula de Déu ja ve a l'Antic Testament, la paraula de Crist després en els evangelis, perquè la Bíblia en aquest moment era el llibre en majúscules. I per aquesta raó, de fet, en les primeres biblioteques dels monestirs que se varen crear en aquests mateixos segles, la Bíblia era el primer llibre de la biblioteca. De fet, la paraula Bíblia, llibre, dona nom a la biblioteca. En aquest còdex Amiatinus hi ha pocs folis amb pintures, dos. Un el tenen aquí, l'altre immediatament torna enrere. En aquesta primera fotografia, a la nostra dreta, hi podem veure la representació que al·ludeix a com es concebia la Bíblia en aquest moment. Tenim un escriba, és un escriba mític, se tracta en realitat d'un profeta, el profeta Esdres de l'Antic Testament, del qual la tradició deia que també era copista i que havia copiat part dels textos de l'Antic Testament. Al darrere d'ell hi podem veure un armari obert amb 7 llibres, 7 relligadures de color vermellós. En aquesta època, en molts dels casos, el llibre de la Bíblia no estava format per un sol volum, sinó per 9 volums, com podem veure aquí, els 7 llibres, els 9 llibres que se guarden a l'interior d'aquest armari. La representació de la imatge, la iconografia més significativa d'aquest manuscrit se trobava a l'inici del Nou Testament. Se separava així visualment Antic i Nou Testament, amb un gran foli que tenia una pintura que ocupava la totalitat del foli, a la qual se representava Crist en majestat, en el centre, com poden veure, amb aquesta imatge celestial, acompanyat per àngels, i en els marges de la representació els 4 evangelistes i també els 4 símbols tetramòrfics dels evangelistes. D'aquesta manera, aquest foli, una espècie de frontispici, separava el que era el final de l'Antic Testament i donava entrada en el Nou Testament.
Les pintures que acompanyaven el llibre eren, per tant, escasses, en aquesta cronologia de principis del segle VIII. Però la realitat és que en aquestes dates, en aquest segle VIII, i malgrat ja existia la Bíblia, com he exposat ara mateix, era molt més habitual la còpia parcial de llibres de la Bíblia, la còpia parcial d'alguns volums i no la totalitat de la Bíblia. I és d'això que conservam més evidències històriques. La primera i més antiga, totalment fragmentària, és aquesta, entre cometes, Bíblia, perquè en realitat és una petita part, són únicament 6 folis conservats d'una suposadament gran Bíblia, que és la més antiga coneguda, si s'hagués conservat integralment, perquè datava del segle V. En tot cas, en aquests folis, del qual tenim una en pantalla, també continuava aquella idea de la representació de la totalitat d'un foli amb un gran programa pictòric. En aquest cas, es tracta de 4 escenes que pertanyen en el llibre de Samuel, a l'Antic Testament. Si véssim amb més detall aquestes pintures, que estan realment molt malmeses, ens donaríem compte que en aquests 4 requadres es representava en gran detallisme unes escenes amb un entorn paisatgístic amb força detall de les accions representades per part dels personatges. És a dir, eren pintures que tenien un gran caràcter narratiu. Les pintures representaven una escena en tot detall i amb la voluntat de ser clarament identificables. Dins aquests altres testimonis dels llibres parcials de la Bíblia va ser molt habitual que se copiés únicament, aïlladament, el llibre del Gènesi. És el cas d'aquest manuscrit, el Gènesi de Viena, que data del segle VI. Se tractava d'un manuscrit riquíssim perquè, com podem observar a la nostra dreta, els folis estaven tenyits de color púrpura. La tinta a la qual s'havia escrit el text de Gènesi s'havia fet a la tècnica de la crisografia, és a dir, amb la utilització d'or o plata líquida aplicat després amb el càlam. El color púrpura, en aquest moment, era un color molt difícil d'obtenir, com en els segles precedents, i estava vinculat a una utilització molt precisa a l'àmbit imperial, a l'imperi bizantí, i anteriorment ho havia estat en el món romà. Se reservava, per tant, el color púrpura, per tenyir els folis, tots els folis d'un llibre que recollia la paraula de Déu, ja ve en aquest volum. Malauradament, d'aquest llibre del Gènesi, tan sols la conservam una petitíssima part, aquests 24 folis. En pantalla els estic projectant un detall del foli, que poden veure a la seva dreta, el detall a l'esquerra, que pertany a l'episodi del diluvi. I se'n donaran compte com en l'episodi del diluvi se representa aquesta gran roca en el centre, les aigües estan pujant, anegarant tota la terra, i, mentrestant, podem veure la línia de l'aigua, d'aquestes aigües submergides. Hi ha molt pocs personatges que floten encara, que viuen, que respiren, que allarguen els braços per intentar salvar-se. La majoria es troben a sota de l'aigua, ja s'han anegat, estan morts. Els seus cossos pengen, estan relaxadament, com correspon al moment de la mort. És un altre detall d'aquest interessantíssim naturalisme en la manera de representar el diluvi. Òbviament, el llibre mateix del Gènesi, i pel que fa al diluvi, no dona detalls tan precisos. Forma part de la creació dels artistes recrear una imatge que sigui una imatge potent, el diluvi, a partir d'una sola imatge, aquesta, que faci palesa el que és la violència de la pluja, de la inundació i la mort que és la conseqüència.
Aquest manuscrit que tenen en pantalla, però, no està escrit en llatí, a diferència dels altres que els he mostrat. Està escrit en grec, perquè la producció d'aquests manuscrits i en aquests primers segles previs en el món carolingi, en el segle IX, se produeixen tant en grec com en llatí. La procedència d'aquest llibre, molt suntuós, és bastant controvertida. No sabem si procedeix tal vegada de Constantinoble, directament de la capital de l'imperi bizantí, o té una altra localització diferent oriental, com per exemple algun dels manuscrits bizantins que se trobaven en diferents llocs, a la mateixa ciutat de Roma, per exemple, però també a altres ubicacions a Terra Santa, per exemple, Santa Catalina del Mont Sinaí. En la mateixa època, en el segle VI, aquests volums independents del llibre atorgaven un enorme protagonisme, com és obvi, en el llibre dels evangelis, els 4 evangelis. Però també a un altre tipus de llibre, que no és la totalitat dels evangelis, sinó un evangeliari, és a dir, un llibre en el qual hi ha una selecció de textos dels evangelis, però no tots. Però aquest llibre, l'evangeliari, era utilitzat en l'altar, perquè eren aquests textos, el de l'evangeliari, que se llegien al llarg de la litúrgia de la missa. Un d'aquests llibres és el Còdex Rosanensis, que veuen també en pantalla, igualment purpuri, igualment escrit en grec, igualment de procedència oriental i del qual s'ha estipulat que podria provenir, efectivament, de Constantinoble, com l'anterior, però així mateix de Jerusalem, d'aquests monestirs bizantins a Jerusalem. A la part inferior dels folis de cada una d'aquestes diapositives he anat anotant el tamany dels folis, en aquest cas l'altura de 300 mil·límetres d'altura, per tant 30 centímetres per 25 d'ample. L'atzar d'aquest manuscrit ens és parcialment conegut perquè en l'actualitat forma part del fons d'una biblioteca, d'una catedral, la catedral de Rossano, a Calàbria, a Itàlia. Probablement va ser objecte d'un espoli, un robatori artístic, tal vegada en el moment en els quals amb una de les croades, els croats varen passar per Constantinoble o varen arribar a Jerusalem. Els evangelis, com ha quedat clar, eren importantíssims i necessaris, a més, perquè a la litúrgia de l'altar s'havien consolidat com el principal llibre que s'havia de tenir per dur a terme les lectures dels fragments dels evangelis, dels evangelistes. I a través del llibre dels evangelis de Lindisfarne, en pantalla, anem a veure un altre panorama artístic completament diferent. En aquest cas es tracta d'un llibre també de gran tamany, de gran altura, amb un gruixat nombre de folis, 516, com veuen en pantalla, i que procedeix d'un monestir del nord d'Anglaterra, de Northúmbria. Amb el temps se va conservar amb una catedral anglesa. Però el que té d'important aquest llibre és que és un testimoni, entre d'altres, de com progressivament, des de principis del segle VIII, els llibres que definim com a evangelis varen anar desenvolupant un programa pictòric que s'adaptava en el llibre. Així, al començament de cada un dels evangelis, i començant per l'evangeli Mateu, Marc, Lluc, al començament de cada un dels evangelis hi havia, abans que la paraula escrita, un gran foli, aquí a la seva esquerra, en el qual se representava un retrat de l'evangelista com a autor literari. Se'l presentava, per tant, com a responsable del text que venia a continuació. Estan veient un foli a la seva esquerra, que és un foli verso, a la dreta d'aquest foli vindria el començament de la paraula escrita. I, en aquest cas, el foli que fa parella amb el de la seva esquerra és el que poden veure a la seva dreta.
A dalt de tot, en el requadre, en color groc, apareix escrit Incipit Evangelii Secundum Mateum, in començament de l'Evangeli segons Mateu. Però les primeres paraules que tenim aquí no són les paraules en llatí de l'Evangeli de Mateu, que són Liber Generationis, sinó el que poden veure és aquesta gran representació d'aquestes dues lletres gregues, la Chi i la Rho, que formen, totes dues juntes, el monograma del nom de Crist, Christos. De manera que se va optar per, primer de tot, la representació simbòlica del nom de Crist, que és el protagonista dels evangelis. Se va fer, a més, amb una tècnica, aquí en la pintura, que és idèntica dels motius que se representen contemporàniament en l'àmbit de la producció de l'orfebreria. Un altre testimoni del mateix moment, també entre finals del segle VII o inicis del segle VII, d'aquesta època, era l'agrupació de part dels llibres de la Bíblia. Els 5 primers se reunien conjuntament amb un volum, amb un llibre que rebia el nom de Pentateuc. La rellevant aportació del Pentateuc, la més significativa d'aquesta època, és el còdex del qual tenen un foli en pantalla. El Pentateuc dit Ashburnham, el nom de la col·lecció, procedent del monestir de Sant Martí de Tours, a França. Presentava una gran novetat respecte en el que hem vist anteriorment. En la totalitat del foli que tenen en pantalla, a la seva dreta, poden veure una composició, una sèrie d'escenes ordenades en 3 registres. El registre superior, amb aquest fons vermellós, el registre central, amb el fons verd, i el registre inferior, amb el fons violaci. En cada una d'aquestes grans tires o franges se representa un seguit d'escenes. Les imatges que apareixen aquí representades són aquelles que fan referència als episodis que succeeixen després de l'expulsió del paradís i se representen en tot detall. A la franja superior, Adam i Eva i la tasca que han de dur a terme diàriament per la seva supervivència, cosa que es detalla i amplia a la franja central, a la qual podem veure aquesta escena de la arada de la terra. Però també és el moment de les ofrenes per part dels fills d'Adam i Eva, Caim i Abel. I he destacat a la part inferior del foli la representació d'un episodi que m'han comentat que a vostès els interessava, que era l'assassinat d'Abel per part del seu germà, Caim. En aquest cas, l'assassinat es produeix amb una destral. D'aquest tema, en la iconografia precisa d'aquest episodi, en parlaré més endavant. La procedència del llibre del segle VII que tenen en pantalla és encara avui una incògnita. Per alguns autors no procedeix, no és de factura d'aquest monestir de Sant Martí de Tours. Té una altra procedència. Un altre monestir del nord d'Àfrica, cristiana, òbviament, o de Síria, dels monestirs de Síria, el Sinaí, per exemple, o de la península ibèrica cristiana visigoda en aquest moment. En les pintures d'aquest llibre se recullen una sèrie d'imatges extremadament detallades pel que fa a algun dels episodis del text que acompanyen. Cas, per exemple, del moment en el qual, en l'episodi posterior al diluvi i a la part superior de la imatge, Noè rep la visita del colom que li porta una branca, per tant, una branca d'olivera, per tant, ha arribat a terra. I se procedeix, per tant, a obrir les portes de l'arca i a alliberar totes les parelles d'animals que contenien, imatge que poden veure a la part inferior. I, a més, a la seqüència inferior esquerra, Noè i la seva família duen a terme un sacrifici amb una ara en honor a Déu per la seva salvació. De manera que se podria dir que
les imatges sempre acompanyen el text, reprodueixen un episodi que se relata en el text, però les imatges no són la transposició literal del que el text ens indica. El text de vegades és molt més genèric, no conté tant de detalls, però en tot cas les imatges són molt vives, molt il·lustratives, ens donen a entendre perfectament els principals aconteixements. Hem arribat així amb una cronologia més tardana, al segle IX. Un segle importantíssim perquè serà el moment en el qual, a través del govern dels diferents emperadors carolingis, se durà a terme una gran unificació religiosa amb una part significativa d'Europa. I en aquesta unificació religiosa, a través dels monestirs i dels monestirs benedictins, serà comú que, de manera sistemàtica, es dugui a terme la producció de llibres en aquests monestirs per part dels monjos, com havia estat fins aleshores, perquè tots els llibres que hem vist, tots ells, formen part de la producció monàstica, copiats per monjos i pintats tots ells per monjos. En qualsevol cas, dels nombrosíssims monestirs carolingis, els que destaquen són aquells llibres, aquelles bíblies que se fan més habituals, la Bíblia sencera, i especialment aquelles bíblies que estan directament relacionades amb els emperadors. I és la primera vegada que, per tant, estic plantejant que alguna d'aquestes bíblies va estar destinada, va estar en mans d'una persona que no era un religiós, que era un laic, en aquest cas, un emperador cristià. Així ens apropam a un dels dos testimonis, la Bíblia Moutier Grandval, una bíblia produïda en el monestir de Sant Martí de Tours a mitjans del segle IX i que estava dirigida a Carles el Calb, o que estava, dins l'època de Carles del Calb, estava dirigida a un dels monestirs que es trobaven sota la protecció de Carles el Calb. En aquest cas, un monestir actualment a Suïssa, a proper de Berna, el monestir de Moutier Grandval, en el qual es troba vinculat la Bíblia i dona nom en el còdex. Era i és un manuscrit imponent. Té encara ara 449 folis. Es troba en un estat íntegre. L'altura dels folis és absolutament descomunals. 495 mil·límetres, quasi 50 centímetres, i els record que els he portat aquí un llibre que té una altura de 41 centímetres únicament, o sigui, molt més gran. I imaginin-se també que és un llibre gruixat, cosa que tal vegada no se posa massa de manifest a la fotografia, la petita fotografia que tenen en pantalla. En tot cas, en aquestes importantíssimes bíblies carolíngies de l'entorn de l'emperador, d'aquests monestirs vinculats a l'emperador, va ser habitual que aquests llibres tinguessin un molt abundant programa pictòric, com el que veuen a la pantalla a la seva dreta. Folis sencers amb un programa pictòric, un gran foli, un gran frontispici que precedeixen cada un dels apartats de la Bíblia, cada un dels llibres de la Bíblia. Així, aquest gran foli, amb pintures, és anterior en el llibre del Gènesi i després després del llibre del Gènesi, el següent, el llibre de l'Èxode, també va precedit per un altre gran foli amb pintures. En aquest moment no s'havia d'inventar o s'havia de crear una nova iconografia, una nova representació temàtica dels episodis, perquè ja existia una tradició prèvia, com hem tingut ocasió de veure, perquè havia hagut aquells llibres abans, per exemple, els llibres del Gènesi, que eren molt més abundants del que han conservat o del que ha arribat fins a nosaltres. De manera que retrobam aquí una característica que hem vist prèviament. A l'ordenació del foli, en diferents seqüències, en registre aquestes 4 grans branques, franges, i com aquí se representa el que és el frontispici, l'inici del Gènesi, se detalla els episodis més importants. En el registre superior, primer la creació d'Adam, després la creació d'Eva.
Després, en el segon registre, el moment en què Eva és presentada a Adam a esquerra i a la dreta l'avís de Déu de la prohibició de consumir els fruits de l'arbre prohibit. En el tercer registre, el pecat original. I després, la reprovació de Déu a Adam i Eva, ja pecadors. I en el quart registre i inferior, l'expulsió del paradís, a la part esquerra, i després, a la dreta, el moment en què Adam i Eva, ja fora del paradís, han de treballar per sobreviure i criar en els seus fills. En aquest important còdex no tan sols hi ha aquests grans folis que representen els episodis més importants d'una història, d'un llibre, sinó que també va ser habitual que al començament de cada un dels apartats, cada un d'aquests textos, fos encapçalat per una gran lletra, una gran caplletra monumental, com poden veure aquí a la fotografia de la seva esquerra. La fotografia de la seva esquerra és una monumental F d'un dels textos, la carta que Sant Jeroni va escriure a Paulí. En tot cas, a partir d'ara ens donarem compte com aquestes lletres monumentals, les caplletres, aniran guanyant protagonisme. En aquesta mateixa Bíblia de Motier Grandval, després, a la seva dreta, la representació del principi de l'Èxode, del qual els he parlat, perquè comprovin com formen una parella aquest foli amb una gran pintura i després el començament del text amb aquesta lletra monumental. La presència d'aquest gran foli pintat era un element visual, quan es fulleja el llibre, que serveix per a detectar el pas d'un text a un altre, així com aquesta gran inicial. En el foli que tenen, la fotografia a la seva esquerra, es representa el moment en què Moisès rep les taules de la llei, part superior, i part inferior, el moment en què Moisès relata, transmet els dictats d'aquestes taules de la llei. No he parlat fins ara d'altres característiques, però totes les pintures que hem vist fins ara, totes elles, tenen, en molt de casos, unes influències, uns models que procedeixen de l'època tardoromana cristiana. Això s'aprecia, per exemple, en la forma de vestir d'aquests profetes o altres personatges un poc a la romana, com si anessin revestit el seu cos amb una toga. O, per exemple, en el foli que tenim aquí, a la part inferior, per la recreació d'aquest espai arquitectònic, també a la manera romana. En aquest llibre, per tant, aquestes lletres inicials protagonistes, fins i tot se fa una passa més endavant, perquè a l'interior de l'espai de la lletra, com poden veure en el petit detall, fotografia a la dreta, a l'interior de la mateixa lletra se troba una representació d'un tema iconogràfic, d'un tema cristià. Aquí, concretament, la part inferior de la lletra B, al principi dels Salms, conté una representació de David lluitant contra un lleó. Estem al segle IX i aquí tenim una de les pistes de l'evolució posterior. El llibre de l'Apocalipsi és, en aquest còdex, un dels que rep una major atenció, perquè no hi ha tan sols una gran pintura al principi de l'Apocalipsi, sinó que, fragmentant l'Apocalipsi, se repeteixen diferents escenes. La primera de totes, quan comença l'Apocalipsi, és aquesta gran visió a l'esquerra del Crist en majestat, envoltat per el tetramorf, envoltat per els evangelistes. Però, a la dreta, hi ha diferents folis que ens mostren el moment de l'obertura dels llibres dels 7 segells i les seves conseqüències. La segona Bíblia carolíngia que els hi volia mostrar està en pantalla i se diferencia de l'anterior en què aquesta directament va estar en mans, en possessió de l'emperador Carles el Calb, igualment a mitjans del segle IX. Va ser produïda en el mateix monestir que l'anterior, el monestir de Sant Martí de Tours.
Igualment està formada per un gran volum amb un nombrós grup de folis, 423, i atenció a la seva altura, és molt similar a l'anterior, una altura de 495 mil·límetres. Aquesta Bíblia la va tenir l'emperador, la va rebre i per aquesta raó, dins el llibre es va incorporar aquest foli pintat que representa una escena de dedicació, és a dir, l'escena en la qual el llibre, aquí encerclat en color groc, és ofert, és regalat per part de la comunitat benedictina d'aquest monestir, Sant Martí de Tours, i amb ells el seu abat, és regalat a l'emperador, que apareix entronitzat en aquest plan superior. Era una pràctica que havia nascut per primera vegada, que sapiguem, en el món carolingi. S'ha de dir que existia una estreta relació dels emperadors carolingi amb l'Església de Roma. El mateix Carlemany, el primer, havia estat coronat l'any 800 a Sant Joan de Latrana a Roma, però també els emperadors se proclamaven a si mateixos com a miles Christi, com a soldats de Crist, i havien fet tot allò possible per unificar el que era, entre les diferents corrents cristianes, unificar el cristianisme i la pràctica, donant suport en el naixement i desenvolupament dels monestirs. Tots els monestirs en aquest moment necessitaven, i aquesta és la millor paraula, necessitaven una Bíblia, necessitaven tenir una Bíblia en la seva biblioteca, no perquè fos un manuscrit per llegir habitualment, perquè hauran vist, ara se fixaran més, tots aquests folis, tots aquests llibres que els estic mostrant, els llibres estan en un estat de conservació extraordinari. No tenen taques, no tenen rastres, les pintures estan ben conservades, no són llibres que hagin estat usats, no han estat fulletjats, no hi han caigut gotes de cera, no hi ha el fregament dels dits quan se passa. Són llibres que tenen un valor simbòlic més que llibres de lectura. En aquesta Bíblia de Carles el Calb s'incorporaven algun d'aquests grans folis pintats frontispicis similars o diferents de la Bíblia que hem vist anteriorment, Motier Grandval. I dins el camp d'allò que és diferent, perquè no són rèpliques, no són còpies, tenim la fotografia de l'esquerra. 3 registres igualment que ens conten la vida de Sant Jeroni, l'autor de la Vulgata llatina, començant per la seva partida de Roma aquí en vaixell, després, en el segon registre, com discuteix com ha de ser la traducció d'aquests textos en arameu, en grec i en hebreu per adaptar-los al llatí, i finalment, en el tercer registre inferior, com reparteix aquests llibres de la Bíblia en llatí entre els diferents religiosos que acudeixen amb ell. Se dona un enorme protagonisme a l'autor de la Vulgata, cosa bastant original. En canvi, en el foli de la dreta, veurem una cosa similar a aquella que ja coneixem. És el foli del llibre del Gènesi, però no és exactament igual que el que hem observat abans. La composició, la disposició és la mateixa, 3 registres, no? Però tenim aquí Adam i Eva, la presentació d'Adam i Eva, el pecat original, l'expulsió del paradís, però no són còpies l'un de l'altre, tot i que se fan exactament en els mateixos anys. I la pregunta seria, i quant d'anys tarda a fer un còdex com aquest? Aquells que estudien la paraula escrita intenten detectar quant de copistes han participat en la còpia d'aquests 400 i pico de folis, com els he dit. I és una feina que se calcula tal vegada de 10 anys. En aquest llibre, igualment, se dona el protagonisme a personatges rellevants. El personatge més rellevant dels primers llibres de la Bíblia és Moisès, i el retrobam aquí, a la nostra esquerra, en el moment en què rep la llei per part de Déu, i a la part inferior també una arquitectura en el moment en el qual difon la llei entre els hebreus. Un concepte similar, però no idèntic, al que ja hem vist. En canvi, a la part de la dreta, sorpresivament, una idea completament nova. Comença el llibre dels Salms, els Salms dels quals és autor el
rei David. El rei David, músic, que canta les seves lloances a Déu, aquesta forma poètica dels salms. En el centre de la imatge es representa el rei David, David músic, acompanyat d'altres músics. I, com en el cas precedent, és l'Apocalipsi el que té una gran importància, començant per la presentació dels evangelis amb la Majestas Domini Christi Majestat, però aquí amb el profeta, els evangelistes, els símbols tetramòrfics, al començament del Nou Testament, però també altres folis que concedeixen un protagonisme a Sant Pau, l'apòstol Sant Pau, un dels pilars de l'Església, juntament amb Sant Pere. El foli de la seva dreta ens representa diferents escenes molt detallades de la història de la conversió de Sant Pau. Sant Pau de camí a Damasc, al registre superior, rep aquella llum cegadora que el cega, i el cega de tal manera que en el centre de la imatge el veiem caigut, inconscient i cec, i que finalment, en el registre superior a la seva dreta, ha de ser guiat, agafat de la mà, per seguir el seu camí. El seu camí, fins que en el registre central serà curat de la seva ceguesa. Se convertirà en el cristianisme. Ell, que era Saula, un perseguidor dels cristians, d'hores d'ara difondrà la fe cristiana. Però, com els deia, sobretot l'Apocalipsi rep un gran protagonisme amb aquests episodis vinculats a l'obertura dels 7 segells. I hem arribat a l'època del romànic. A l'època del romànic ja se produeix una enorme abundància de la Bíblia, una conservació molt major de llibres de la Bíblia romànica. Fins i tot n'hi ha tants de llibres de la Bíblia del romànic que hi ha estudis d'investigadors. Estic pensant, per exemple, Walter Kahn, que té un llibre que es titula La Bíblia romànica, perquè n'hi ha moltíssimes, i n'hi ha a tot l'espectre, a tot l'àmbit europeu. No són casos comptats. I, evidentment, totes aquestes bíblies tindran semblances i diferències. I algunes aniran per 2 camins diferents. Veurem ara aquests 2 camins. En pantalla, una bíblia catalana, la del monestir de Sant Pere de Rodes. Aquesta bíblia, de principis del segle XI, sabem que se va fer en el monestir de Santa Maria de Ripoll. Va ser l'abat de Ripoll, l'abat Oliva, que la va encarregar amb l'intenció d'oferir-la, la Bíblia, que tenen en pantalla, en el monestir de Sant Pere de Rodes, a l'any 1022, en el moment en què se va consagrar l'altar. Aquesta utilització del llibre com a regal digne per al moment de la consagració de l'altar, és a dir, el moment de la sacralització de l'Església, en definitiva, és força significativa. Està format per un nombrós, abundant conjunt de folis, 465, i està ara dividit en diversos volums, donat el gruix del llibre. En qualsevol cas, a les pintures dels seus folis continua amb aquella tradició que ja coneixem, un gran foli pintat amb la totalitat de diferents escenes ordenades en registres, en franges consecutives, començant per la superior i anant a la inferior. En aquest cas, el foli del Gènesi. I aquí, en el foli del Gènesi, primer de tot, els 7 dies de la creació, representat aquí, en companyia de la franja central, la creació d'Adam i Eva. Després ve el pecat original, encara estem en el registre central, aquí, i després, a continuació, el cicle protagonitzat per Caïn i Abel, que incorpora també l'assassinat d'Abel per part del seu germà, del qual veuen ara aquí un detall en pantalla. I l'assassina amb el que sembla una pala utilitzada en l'entorn agrícola. Però es norma, per tant, en aquest llibre, que també hi hagi la combinació de pàgines que combinen text i pintura, com veiem tant en el cas de l'esquerra com de la dreta. Particularment a la nostra dreta, 2 columnes de text, centre i dreta, i després, a l'esquerra, una franja d'escenes. Era
un llibre que va fer tot el possible per incorporar un amplíssim repertori de temes, d'episodis. Sempre amb una ubicació significativa, com per exemple en el foli de la dreta, una ubicació que coincideix amb el principi d'un dels llibres. Aquí, el llibre del Deuteronomi, en el qual el protagonisme s'adona a Moisès i a la difusió de la llei entre els levites. Però, com passa molt de llibres de l'edat mitja, no sempre se varen completar les seves pintures. Tot i que era un llibre que era útil, perquè allò important, en definitiva, era la paraula escrita, i en aquest sentit el llibre no està incomplet. Però és habitual per als estudiosos de les pintures en els manuscrits que ens trobem en testimonis com aquests. Què és el que veiem en aquests dos folis? Veiem un dibuix, el dibuix preparatori. Falta l'aplicació de les tintes, de la policromia, que completaria aquest programa ornamental. I fins i tot en el foli de l'esquerra falten alguns dels requadres que veuen aquí en blanc, fins i tot falta el dibuix a la representació de l'apòstol. Una alternativa en aquesta tendència que acabem de veure a partir de Sant Pere de Rodes una diferent, era centrar l'atenció al programa de la pintura únicament en aquestes grans inicials. I ja hem vist com en l'època carolíngia aquestes grans lletres, aquestes grans inicials, en ocasions havien disposat d'un espai intern per la representació dins de la cap lletra de l'episodi de temàtica religiosa. Per tant, una part de la família de les bíblies romàniques deixarà de banda per complet aquella idea de la pintura que ocupa la totalitat del foli per centrar la imatge dins la inicial, com en aquesta gran C que tenim en pantalla, aquesta cap lletra a l'interior de la qual es retrata el rei Salomó, amb una Bíblia francesa que té una mateixa cronologia que la Bíblia de Sant Pere de Rodes, per tant, que ens permet entendre que estem al davant de dues alternatives. Aquestes lletres, aquestes caplletres, cada vegada van ser més riques, les protagonistes del foli. Per això també vol dir que les pintures únicament se trobaven a una part del text, que era dins d'aquesta gran inicial en la qual començava un apartat textual. Per tant, en definitiva, el llibre, el còdex, tenia menys pintures, perquè no s'havien ocupat les orles, els espais disponibles al voltant del text. De manera que podríem fer un balanç del que hem après fins ara, i és que en el principi la Bíblia, tot i que existeix com a text unificat, en realitat no s'acopia més que excepcionalment, com a mínim en els primers segles, fins a l'època carolíngia. Passa molt comú la còpia fragmentària de llibres de la Bíblia. Aquesta dispersió que és cronològica va acompanyada també d'una dispersió geogràfica. Tenim alguns volums, llibres de procedència oriental, altres occidental, algun del territori de l'actual França. He fet referència a Constantinoble, també Síria, i és important relativament considerar que cada llibre té una història, perquè cada llibre se va fer amb un propòsit. Per a un determinat monestir, algú l'encarrega, el regala a un emperador, el regala a un papa, el regala a qui sigui. De manera que els factors que condicionen que aquestes bíblies són diferents tenen a veure precisament amb aquesta dispersió cronològica i geogràfica i d'intencions que hi ha. I també acabant de veure com les pintures en aquest llibre són molt desiguals. No apareixen els mateixos temes sempre de la mateixa manera i progressivament hi ha una minva, una reducció de les pintures a l'espai de la cap lletra, fet que condicionarà el que veurem tot seguit. Perquè quan arribem al segle XIII, quina és la situació? Doncs, primer, la Bíblia s'ha convertit en objecte d'estudi a través de les universitats, notablement la de París, i dels seus estudis de teologia.
En aquest cas, se produeixen unes bíblies amb un material que no és tan ric com el que acabam de veure. No són bíblies de pergamí, no són bíblies en pintura, però tenen tot el text. I, d'altra banda, hi ha una gran mobilitat a Europa en aquesta època perquè des de totes les catedrals i des de nombrosos monestirs de tot l'Occident cristià, s'envien estudiants a París a estudiar teologia. Però també els envien els que són els dominics, també els franciscans. De manera que, quan retornen aquests estudiants a casa seva, sovint porten amb si un objecte que és una Bíblia, però un llibre d'estudi, no un llibre sumptuós. París en aquell moment se converteix en el centre de producció de la Bíblia i veurem com condiciona un determinat model. Però per aquesta mateixa raó, perquè París és el centre dels estudis de teologia, perquè també és el lloc on se produeix el major conjunt de bíblies que se difon per tota Europa, també el concepte o la idea de què és una Bíblia se diversifica, perquè ja no serà tan sols la Bíblia llatina, la de la Vulgata de Sant Jeroni. Apareixeran altres formats de Bíblies, com la moralitzada o traduccions al francès i fins i tot en el català. De les Bíblies del segle XIII, una d'elles, un format, rep el nom de la Bíblia de París. I se troba avui en dia en totes les grans biblioteques religioses, catedrals, convents o monestirs del seu moment. Era un llibre d'un tamany més modest, més reduït que el que hem vist anteriorment. Per exemple, els hi presento una que avui està a Barcelona, a la Biblioteca de la Universitat de Barcelona. L'altura del llibre és de 340 mil·límetres, o sigui, 34 centímetres. És més reduïda, però té 448 folis. El text, atenció a les fotos, està absolutament comprimit. No tan sols que la cal·ligrafia, el tipus d'escriptura és diferent, és que les línies són absolutament estretes, és difícil de llegir. Té programa pictòric? Sí, com poden veure en el folis, però aquest programa pictòric està reduït. Les caplletres, les inicials, al començament dels apartats. Sobresurt, però, en totes aquestes bíblies, un foli. Encara que sigui un foli, ha de ser absolutament esplèndid. És el que tenen a la seva dreta. El foli en el qual se representa les escenes de la creació. Per tant, l'inici del Gènesi. Els retroben novament les dues imatges a la seva dreta, els detalls dels dies de la creació i l'últim, el del descans de Déu. I a sota dels dies de la creació se representa la crucifixió. Però si aquest foli és el foli en el qual la pintura ocupa pràcticament les dimensions màximes, tota l'altura del foli, és en realitat una excepció, perquè en el cas habitual, com acabem de veure, en el centre i la dreta, tenim accés a unes representacions diminutes, molt petites, i quan dic petites vull dir que cada una d'aquests petits rectangles, les caplletres, poden tenir tal vegada 2 centímetres, 2 centímetres i mig. Per tant, en realitat en pantalla veuen una imatge molt ampliada del que són unes pintures de petit tamany. I aquesta reducció del tamany de la caplletra comporta que també se limita en el màxim la representació d'escenes. La iconografia ara ja no és una escena amb diversos protagonistes, amb un escenari, amb un context, amb un entorn, sinó que ara se retrata el protagonista. El protagonista, que aquí, part superior esquerra, seria el mateix Sant Ambrosi o, per exemple, Sant Pau amb la seva espasa. Però no totes les bíblies en aquesta època que segueixen el text al model de París, que fan pintors francesos, són totes d'aquesta, podrem dir, reduïda riquesa visual, perquè algunes d'elles les encarreguen bisbes o les encarreguen canonges que tenen propòsits
tenir aquesta Bíblia per després, en el seu testament, donar-la a la seva catedral. Per tant, fer-ne d'aquesta Bíblia un llegat sumptuós. És el cas, per exemple, del que veuen en pantalla, un dels folis, en aquest cas el de l'Evangeli de Mateu, d'una Bíblia d'un canonge de la Catedral de Vic, el canonge Cera, que contracta aquesta Bíblia en 4 volums a l'any 1268 a un pintor francès que se desplaça des de França fins a Catalunya. Això també és interessant. No tan sols els llibres viatgen des de París i arriben a Catalunya. Hi ha un moment en què són els artistes francesos que se desplacen per tota Europa i estan al voltant de mitjan del segle XIII i comencen a fer bíblies a altres llocs d'Europa, no a França, per als seus clients. En el cas de la Bíblia de Vic, de 1268, la riquesa visual no se limita a l'interior de l'escena de la caplletra. Què és el que hi ha en aquesta caplletra, a la seva esquerra? Què és el que poden veure aquí? Aquest és l'arbre genealògic de Crist, la genealogia de Crist, perquè efectivament les primeres paraules de l'Evangeli de Mateu, Liber Generationis, el que fa és explicar la genealogia de Crist. I aquest arbre que se desplega aquí verticalment sorgeix d'un tronc i, de fet, és la visió d'un somni. És el somni de Jesè. Jesè té aquest somni en el qual veu desplegat aquesta família a la qual hi formen part. Naturalment, aquí està Maria, és la segona a la part superior, però aquí a la part inferior aquest rei músic no és altre que el rei David, perquè és la genealogia de Maria, per tant, que és la mateixa família que David. Però també la riquesa s'ocupa, se desplega en altres llocs. Són llibres molt sumptuosos i se despleguen fora de les caplletres, en els marges, a les orles. I com són llibres rics, apareixen aquí, desplegats, elements que res tenen a veure amb la història de la Bíblia. Escenes de caceres, animals fabulosos, contribueixen a dotar d'una aparença luxosa aquests manuscrits. Aquestes caplletres, que en el cas de la Bíblia que tenim aquí, la Bíblia de Vic, no són massa petites perquè el tamany del llibre i del foli és considerable, estan plens de detalls. Una vegada més recreen escenes. Per exemple, a la seva esquerra, el pas del Mar Roig. I atenció al detall, la representació d'aquestes aigües taronges, és a dir, roges, o el detall amb el qual Moisès subjecta la mà en aquest personatge perquè sigui efectivament el primer a travessar aquestes aigües. O a la seva dreta el moment en el qual Judit decapita Holofernes. És a dir, no hem de pensar que tots els manuscrits d'aquesta família, diguem, de París, siguin tots d'una riquesa iconogràfica o temàtica reduïda. Té molt a veure el tamany del foli, el tamany de la caplletra, perquè els artistes són sumament capaços de fer composicions brillants, com les que veuen aquí. En altres casos, optaran per representar el retrat del protagonista. Sant Pere amb una epístola a la seva esquerra o Sant Joan, que escriu el llibre de l'Apocalipsi, a la seva dreta. D'aquestes bíblies del segle XIII, com deia, no totes són la família de París. Aquesta bíblia vulgata que se difon enormement. Hi havia alternatives, que també neixen a París i que neixen a la primera meitat del segle XIII. Neixen en una època definida en el qual hi ha una reina de França, que és d'origen castellà. M'estic referint a Blanca de Castella. Blanca de Castella, que és la mare del rei Sant Lluís. Lluís IX, després canonitzat com a Sant Lluís. De manera que anem a fer un recorregut a través de 2 llibres que estan vinculats a Blanca de Castella i a Lluís IX, és a dir, Sant Lluís. Una és aquesta bíblia que rep el nom de Bíblia de Sant Lluís. Ja no és una vulgata, és una altra cosa. No recull tot el text. El que tenim en pantalla és un exemplar format per 3 volums, la fotografia inferior, i que se troba a la Catedral de Toledo. Perquè Lluís IX, rei de França, la va regalar a Alfons X, el savi.
Formava part de la col·lecció privada del rei i en el moment en què Alfons el Savi fa el seu testament, és aquest requadre a la part superior, a l'any 1284, indica que vol que aquest llibre, aquestes 3 llibres de letra gruesa cubiertes de plata, juntament amb altres objectes sumament valuosos desde el punt de vista espiritual, nuestra tabla con las reliquias, las coronas con las piedras, los camafeos con las sortijas, és a dir, és un autèntic tresor, tot això sigui llegat en el seu successor, el que serà el rei Sancho. Documents com aquests ens indiquen el valor no material, sinó el valor que se concedeix en aquest llibre per part dels seus propietaris. Per tant, els 3 volums d'aquí, del rei Alfonso X, el Sabio, tot i que el seu fill, el rei Sancho, serà ell que els regali a la catedral de Toledo. Com els deia fa un moment, no són ja llibres de la Vulgata, no contenen tot el text. I això queda molt clar quan miram el que és un dels folis habituals, el que tenim a la nostra dreta. A la dreta, que és el que predomina la imatge, 2 columnes dins les quals, cada una d'elles, podem veure un petit fragment de text que acompanya a una imatge a l'interior d'un cercle. Aquests ja no són llibres per llegir, són llibres per veure. L'expressió no és meva, m'agradaria haver inventat aquesta expressió. No són llibres per a leer, són llibres per a ver. Però no és meva la frase, però me la faig meva en aquest moment i els hi transmet. Perquè, efectivament, en el moment en què ja no és un llibre de biblioteca, que ja no és un llibre que estarà en mans d'una comunitat religiosa, que té un destinatari que és un laic, el que vol, en el segle XIII, és observar les pintures i interpretar aquestes pintures. La selecció de les pintures i la seva col·locació, d'altra banda, no segueix estrictament l'ordre de la Bíblia. A més, se posen aquí fragments de text i personatges i històries que no són de la Bíblia. El que se fa és equiparar un episodi de la Bíblia amb un altre de caràcter moral, és a dir, adoctrinador, de la mateixa època. El foli de l'esquerra és el foli de dedicació. El llibre el va regalar el rei Lluís IX, com ha dit, Alfons el Savi. Però en la seva època, la promotora també va ser la seva mare, la reina de França, viuda, Blanca de Castella. A la part superior de la pàgina, a la seva esquerra, tots 2 apareixen entronitzats i coronats, el rei i la reina. A sota, els escribes preparen, copien el llibre. És el foli de dedicació d'allò que s'oferirà. I en aquest cas, París i en el segle XIII, i amb aquest moment molt específic vinculat al rei que després serà canonitzat, perquè dirigeix una de les croades, la 7a croada crec que és, per alliberar Jerusalem, és un moment en el qual s'activa i se desenvolupa la producció de llibres de la Bíblia que estan dirigits en els nobles, en els reis, i que formen part d'aquesta producció suntuosa. És el cas del llibre que els he duit aquí, el que tenen exposat perquè vegin el seu tamany. En realitat és un petit fragment del que era o bé un llibre de l'Antic Testament o bé una Bíblia sencera, la Bíblia Morgan. Tal vegada va pertànyer al rei de França. A la part superior, a la pintura d'aquest foli, se representa una escena de lluita que figura que és una lluita de Saül contra un dels pobles de l'Antic Testament, els amonites, però se representa com una escena dels croats, els croats, vestits amb la mateixa indumentària militar de l'època de les croades del segle XIII, enfrontant-se a uns enemics que tenen unes característiques similars. I per acabar el meu discurs, i ja sé que estic mirant el temps,
varen comentar, Andreu Villalonga em va comentar que la setmana passada havien tingut un gran interès en el cas de la Bíblia de Rachel o la Bíblia d'Alba per l'episodi de l'assassinat d'Abel i com es representava ja d'una manera extraordinària. Per la meva banda i com a cloenda he fet una petita recerca d'aquest tema per veure les variants, com se representa al llarg dels centenars d'anys, no? I començant per aquesta pàgina, perquè efectivament en el llibre del Gènesi ja veuen el que diu, un cop van ser al camp, Caín es va llançar sobre el seu germà Abel i el va matar. No fa cap comentari explícit que pugui justificar la diversitat de maneres en les quals es representa l'assassinat. I ara veiem l'assassinat, i començant per models més antics, models entre els segles VII, VIII i IX. A l'esquerra, una destralada. A la dreta, manuscrit bizantí, amb una pedra. En aquest altre apareix, finalment, al segle XI, és el primer testimoni conegut en el qual el mata amb una maixada, la quijada, en castellà. És el detall a la seva dreta. Però tornem a altres alternatives. Ja estem en el segle XII. Manuscrit bizantí, a l'esquerra, el de Goya. A la dreta, tornem a la destral. Orient i Occident, però en un manuscrit de Sant Lluís, a la nostra esquerra, amb una pala. Són freqüents les eines que formen part del món agrícola. A la dreta, amb una Bíblia escrita, aquesta Bíblia en francès, amb una massa. Massa que hem d'entendre pot ser una massa de batre el blat. I hem arribat aquí en el segle XIII. I passam en el segle XIV, 2 manuscrits de Bíblies en francès, amb una pala i amb una pala. La pala és molt habitual a França. No té cap significació, en van canviant els models, però en tot cas, la maixada no és gens habitual. I arribant finalment en el foli que tant els hi va interessar la setmana passada, aquesta Bíblia de Rachel o d'Alba, a la qual se veia, és el detall inferior a l'esquerra, el moment en el qual literalment mossega en el seu germà. I sobre això també he fet una petita cerca perquè efectivament és un tema absolutament inusual i els hi copio aquí a la part inferior del foli la procedència del que llegiré molt breument. És un estudi de Fernando Canillas del Rey, un estudi sobre la iconografia de Caín i Abel, que se publica en una revista digital d'iconografia medieval, que està en línia i que xerra de tots els temes iconogràfics. Per tant, si els interessa la iconografia, endavant en la revista digital d'iconografia medieval. I diu així aquest autor. Aquesta iconografia, en el moment en el qual mordiendo el cuello de Abel, diu, tiene su origen hebreo en el libro de Zohar, en donde se señala que Caín mató a Abel como una serpiente. Y diu, además en leyendas hebreas se relata que Eva soñó que Caín tenía en la boca la sangre de Abel que bebía con avidez. Doncs bé, aquí tenen l'explicació del per què això és així i és tan inhabitual perquè en realitat és una iconografia hebrea. Per això no se representa en els manuscrits que hem vist que són cristians. I per acabar, dir el següent. Hem vist moltes coses, però la majoria no l'hem vista. És la immensa majoria del que se podria contar de la Bíblia no ho hem vist. Per què? Perquè s'hauria d'agafar un llibre, un sol, i analitzar una per una totes les seves pintures per entendre realment quin és el programa iconogràfic d'un manuscrit. I en aquest sentit, cada llibre és diferent. Jo, de Bíblies del segle XIII, n'he estudiades 15 i no n'hi ha una igual que l'altra. O sigui que ho puc afirmar en cert criteri. I d'altra banda, voldria acabar concloent dient que també estudiam els manuscrits i les pintures amb allò que conservam, però hem perdut molt. I entre allò que hem perdut les primeres Bíblies en català, que se van fer a final del segle XIII i principi del segle XIV, perquè el rei, el fill de Jaume I, el rei Pere el Gran, sabem que tenia una Bíblia en francès, podria ser com una de les que
he passat tan ràpidament, i que se va interessar per traduir-la en català i que va ser després el seu successor, Alfons Samarigne, i després un dels seus successors, Jaume II, principi del segle XIV, que definitivament encarrega la traducció de la Bíblia al català. La Bíblia en català va existir, per tant, a la Corona d'Aragó i en mans del rei Jaume II. I aquesta, en tota seguretat, devia tenir, a part d'una còpia suntuosa, en pergamí, com la resta, un important programa pictòric. Però res sabem d'aquest llibre. Moltes gràcies. Primer, donar les gràcies, suposo que ja ha estat preciós, hem disfrutat de tanta documentació i de matèria tan rica i esplèndida. Ara una pregunta com una mala de tanta història de l'Església que hem estudiat la meva generació. Però el contingut sempre era el mateix, veritat, quan han de més oblidat. Els primers d'aquells 4 fons que van recollir, aquests de on procedien, de diferents àmbits, de Pròxim Orient, de per allà, i anteriors a això, el missatge del cristianisme, estaven els papiros, hi havia el contingut del qual tots aquests manuscrits estaven, procedia dels 4 evangelistes, diríem, i després ja enriquit més o menys, però el contingut era el mateix, el dels 4 evangelistes, no? Jo crec que exactament el mateix se pot dir que és el mateix a partir del segle XIII. Perquè és vera que se fa la traducció, Sant Jeroni fa la traducció de la Bíblia al llatí i intenta que sigui similar, però tot i així hi ha la còpia de la còpia de la còpia, sempre hi ha petites alteracions de paraules, és a dir, que no eren realment com un clon, hi havia aquesta voluntat, no? Sí, els apòcrifs estan, i de vegades, clar, no m'he anat per aquí, però de vegades les pintures poden recollir temes iconogràfics, aspectes que estan als apòcrifs, per tant, que no són textos oficials de la Bíblia, perquè tenen aquesta facilitat per crear imatges que siguin potents, que comuniquin, és el seu propòsit. No? Dels primers llibres que hem vist, és difícil saber la seva procedència. En tota seguretat, són llibres que procedeixen de monestirs. Això sí, a partir del segle V, a partir del segle VI, perquè és el moment després del desenvolupament de l'orde benedictina, la fundació dels monestirs, els monestirs i les biblioteques. Aquí se produeixen. En aquesta època no sabem d'un llibre que, per exemple, pugui ser fet per un emperador bizantí, cosa que seria una possibilitat, però no és el cas. Estan en mans de religiosos. Això amb tota certesa. I, clar, el naixement del llibre, tal i com l'entenem, un llibre, en realitat, aquesta idea, totes aquestes pàgines que formen un còdex, un llibre, això se desenvolupa a partir del segle III. Abans, en realitat, se copien en rotlles. Tota una obra literària, l'Eneida de Virgili és igual, se copia en rotlles que serien rotlles de papir. De manera que també hem de saber que com les Bíblies i el Pentateuc, els primers 5 llibres de la Bíblia, tenen en comú una part del text amb la Torà hebrea, és molt possible que en els orígens s'assemblés en aquest rotlle de la Torà que tenim aquí desplegat sobre la taula. És a dir, que quan no existia la idea del còdex llibre, efectivament, el format de l'escriptura, des del principi, des del segle I, era amb el format volum, en el format rotlle. Sí, res, gràcies. Sí, ja se fa nota, però si hi ha alguna pregunta més o... Sí, te quería preguntar, has comentado otros libros que había como artistas especializados, pero anteriormente también había artistas especializados, o eran muchos monjes, se sabe... Sí, en el momento en que es París, surgen
los talleres en París, alrededor donde está la Sorbona ahora. De hecho, en esas mismas calles, las calles de los pergamineros, por ejemplo, surgen los talleres profesionales de producción de libros, por lo tanto, por parte de laicos, artesanos que producen libros, que copian la Biblia, que realizan también sus pinturas. Por lo tanto, está en manos de artesanos que no son religiosos, pero previamente esta producción, este conocimiento y estos libros solamente se encuentran en bibliotecas. ¿De qué bibliotecas? Una catedral, un monasterio, un convento franciscano, un convento dominico, y son ellos los que copian sus propios libros y algunos de ellos pintan también estos códices. Claro, no todos tienen estas maravillosas pinturas, algunos simplemente eran el texto copiado, escrito, pero tenían el valor objetivamente por la palabra que traducían, que remitían. Entonces sí hay una diferencia hasta el siglo XII, el momento de los monasterios y los monjes. A partir del siglo XIII, ¿la producción se seguirá haciendo en el entorno religioso? Sí, pero sobre todo esto que hemos visto en la Biblia de París, todo esto son talleres profesionales de laicos, de profesionales. ¿Dónde serán ilustradores anónimos? ¿O ha destacado alguno por su calidad o algún libro por su calidad ilustrando? No se está viendo la pena. A ver, de los que yo he enseñado, ni uno de ellos sabemos el nombre de algún copista, porque muchas veces sucede en esta época que cuando termina de copiar el libro, las últimas páginas, redacta un pequeño texto, es un explicit, que dice: gracias a Dios porque he acabado esta tarea que nos... ¿Sabes? Entonces es texto de alabanza, pero a la vez de agradecimiento por haber acabado la labor. Está claro que funcionaban un talleres en que había un responsable. En el caso, por ejemplo, de la Biblia de Roda, que os he mostrado, sí que sabemos el nombre del copista, de un copista responsable, al menos un nombre. Pero el nombre de los pintores, donde al menos hay 7 o 8 pintores, ni uno de ellos. Hay que esperar en el momento en que esos manuscritos ya no se hacen en los monasterios, sino que se realizan en esos talleres profesionales del siglo XIII. Y concretamente, los libros que he enseñado de San Luis, no sabemos ni quién son los copistas, ni quiénes son los pintores, sus nombres, ni tan solo sabemos el taller. ¿Se hace en el taller del maestro? No. Es curioso porque existe una documentación histórica, los impuestos que pagaban los artesanos de París en el siglo XIII, el impuesto de la talla, y tienes listas de nombres de pergamineros, de libreros que venden los libros, de pintores, pero no los puede relacionar con los códices que conservan, son todos anónimos. A partir del siglo XIV esto cambiará. Los que trabajen para los reyes de Francia dejarán de ser anónimos. Pues, enhorabona, Isabel. Sí. Moltes gràcies. Res més, per acabar el cicle, simplement tornar a repetir les gràcies per haver vengut, agrair, com sempre, en el capítol catedral la seva implicació i el seu suport, encara que avui no hagi pogut acompanyar-nos per motius d'agenda ni el degà ni el canonge de patrimoni, i també a l'àrea de comunicació i de gestió cultural de la Seu, a la FUEIP i a totes les persones que al final fan possible que aquestes activitats de cultura entorn a la Seu puguin arribar a tothom. Moltíssimes gràcies. Gràcies.